Cerca de 50 enmiendas son las que presentará Compromís Forma y Digna a los presupuestos generales de la Generalitat Valenciana, algunas de ellas con muchos años como el tren Gandía-Olivadenia y otras de reciente cuño. Estos eran algunos ejemplos que exponía la secretaria comarcal de Compromís Forma y Digna, Pepa Izquierdo. De Roto va tenir també la rehabilitació i construcció del Cine Cervantes, i de Gandia tenim també la construcció d'un nou Palau de Justícia, també és de justícia que es fera, perquè és també molts anys demanant-ho, o espais culturals com la rehabilitació del Castell de Bairén o l'adquisició de la Cova de Meravelles. En educación, sanidad, medio ambiente, cultura, eran algunas de las enmiendas en las que Compromís tenía la esperanza de que se aprobasen en los presupuestos de 2015. Són necessitats molt bàsiques d'infraestructures, de sanitàries, d'educatives, culturals també, i confiem o esperem que algunes de les esmenes puguen estar i no tinguen de costat a la nostra comarca com els últims anys ha passat. Por su parte, el diputado en les Corts Valencianes, Fran Ferri, criticaba la fórmula que tenía el Partido Popular de elaborar los presupuestos, tildándoles de irreales y aportando soluciones. Són uns pressupostos irreals que no es compleixen i que no són útils per a la ciutadania. Nosaltres proposem obtindre més ingressos per invertir-los millor. I com anem a fer això? Amb reformes fiscals, que els que més tenen paguen més per a fer front al canvi de model necessari que tenim al nostre territori, i també eliminant taxes innecessàries que afecten els més vulnerables.